Eh bien, en fait, nous sommes un STAPS, c'est-à-dire en France, c'est l'université qui s'occupe de la formation au métier du sport. Donc que ce soit l'entraînement, l'éducation dans les écoles ou le sport comme outil managérial ou comme outil thérapeutique dans certaines préventions des maladies. Donc nous sommes une délocalisation de l'université de Perpignan qui est ici donc sur le site de Font-Romeu et qui bénéficie donc à la fois du cadre des montagnes et ce cadre est réputé pour la qualité de ses installations sportives. Jo trobo que aquí hi ha tres factors que ens han facilitat moltíssim la vida. Un és el medi, clar, estàs aquí. I la gent d'aquí és conscient, no?, de que els esportistes del rendiment, que ja venim amb el títol de Barcelona, de Catalunya, venim amb l'etiqueta aquí, on hi va, ja ens tracten diferent, no? Principalment nosaltres, els que som així esportistes de dalt nivell, ens deixen saltar les classes que vulguem, podem canviar-nos classes, anar a classes d'altres grups i sobretot bueno, les setmanes que estem en concentracions o campionats del món, això podem saltar-nos a classe i tenim els apunts. Si tens cap plaça d'exàmens també t'ajuden. La veritat és que està molt ben muntat i ens ajuden molt. I jo crec que a nivell d'universitats així són de les poques que ajuden tant als esportistes. Alors pour les sportifs de haut niveau, on essaye de les aider au maximum pour pouvoir mener en parallèle leurs études et leurs projets sportifs. Donc on les aide de différentes manières. D'abord, on les autorise à des absences. Lorsqu'ils sont absents et qu'ils manquent des cours, on va leur proposer un rattrapage de cours. Lorsque, par exemple, il y a les examens aussi et qu'ils ne peuvent être présents aux examens, on va leur faire une session, un moment spécial d'examen pour eux. Estem bastant temps fora. Bastant temps competint i ens saltem bastantes classes i la veritat és que hem de posar un plus més, no? per estar al dia, per organitzar-nos, bueno, però ja se sap, quan competeixes ja saps que l'estudi és i que no pots faltar-hi. Jo crec que és bastant fàcil, si t'organitzes una mica i et poses al dia, pots anar fàcilment, pots aprovar fàcilment. Hola! Hola! Hola. Què tal? Bones. Bé, com estàs? Bé, tu? A Font-Romeu vaig començar al setembre, vaig pujar aquí sense conèixer ningú, sola, i em vaig trobar el primer dia només, ja quan m'han donat l'habitació, amb tot el grup de catalans. I bueno, doncs des d'aquell primer dia molt bon rotllo amb tots, i vam començar les classes, vam anar junts i tot això va ajudar. I després bueno, a la classe vaig veure que hi havia en Jaume i l'Inca, i també molt bon rotllo i tot. I sí, tenim els catalans aquí que també fan random nosaltres i pues bé, molt bé. Qualsevol cosa, baixem a l'ermitatge, ens ajuden o si els podem ajudar nosaltres en qualsevol cosa, i sí, relació perfecta. Som un bon grup i jo penso que està bé. I a nivell esportiu també doncs, ajuda a motivar-te, no? Perquè veus que tots estan entrenant i tothom està allà donant-ho tot i està bé. I llavors, clar, ens trobem cada cap de setmana a les carreres i moltes vegades perquè entrenem junts. O sigui, la setmana d'exàmens, sortíem tots els exàmens així amb el cap que semblava un semàfor en vermell i agafàvem i sortíem tots junts a entrenar, saps? I clar, aquest bon rotllo de dir, jo aquest examen he liat, jo no, m'ha anat bé, a mi no, jo ja estic fart, jo també. I, clar, això al final crea aquest vincle que és guai. Bueno, lo que queda sempre és l'amistat, no? No mirem, som rivals, però som amics. Sí, ja m'ho de dir aquí. Ens llevem força d'hora, la veritat, les classes comencen bastant d'hora i doncs fem classe al matí normalment i cap allà mig matí, cap allà a les 11, 11 i mitja normalment ja anem a fer el primer entrenament. I després dinem a les 12, dinem aviat i a la tarda anem a classe, els dies que es pot. I els dies que toca doble entreno, doncs a la tarda toca tornar a sortir. Una vegada acabat d'entrenar, doncs, si encara és hora de sopar, doncs, també al llit i descansar. Al fi, el cap és el relleu, no? És entrenar, descansar, entrenar, descansar. Sempre és el mateix. També sopem a casa, que nosaltres estem en pisos, que no estem com els catalans que estan a l'Ermitage, i res, fem el menjar nosaltres mateixos i després a dormir d'hora i cada dia així. És difícil aquí al començament, els primers anys, sobretot, amb la llengua. Els que venim més de Catalunya ens costa més que els andorrans. Ells, alguns han anat a l'institut, al liceu francès,
però en canvi nosaltres venim gairebé des de zero. Estàs a classe, jo em recordo els primers dies de classe que pensava... Què faig aquí? Què m'està dient? Però bueno, ja està bé. Jo venia ja a Andorra, estava al Liceu Comte de Foix, ja venia el francès ja més o menys ja... Bueno, l'havia fet un bac i ja el tenia més o menys dominat. Però és veritat que bueno, hi ha gent que ve que no sap massa francès, però jo trobo que ho portem bastant bé, eh? Vaig fer un curset a l'estiu, allò per supervivència, perquè si no arribava aquí sense res, però bé, bé. De moment, prou bé. Ara costa les classes, a l'hora d'agafar punts i tot això... Però t'acabes acostumant ràpid. Anant a classes i visquent aquí amb els francesos, t'obligues a tu mateix a aprendre. De seguida te n'enteres. Mais on a des très bons résultats, parfois même, c'est surprenant, mais des étudiants catalans qui ne parlent pas forcément le français vont avoir des résultats bien meilleurs que des étudiants français. Kilian va ser el que va descobrir tot això, no? I clar, tots aquí mirant de fora, dius, jo vull aquesta vida. Van ser els primers que van començar a estudiar aquí a Font Romeu, becats també, i se'n van sortir, doncs els tenim bastant de referència. Bueno, doncs aquí us presento l'habitació d'en Kilian, que aquest any he pogut ser jo l'afortunat de viure-la, d'estar aquí. I aquí teniu una miqueta de rastres seus, aquests dibuixos que va fer ell, una foto seva d'entrollet de la primera pirramenta que va guanyar, i aquí alguna medalla, em sembla que és del Kinabalu, de guanyar el Kinabalu i totes aquestes històries. I a l'altra habitació que tenim té un parell de premis sèrios, d'alguna Copa del Món d'esquí de muntanya guanyada, i té els mallots de campió del món de curses de muntanya, i hòstia, és molt, molt xulo. A veure que això que només té una persona i que mils ho desitgen, que ho tinguis tu allà, i que ell no valori, que l'únic que valori sigui córrer per la muntanya i ser feliç. I... També estem en contacte amb ells, no és allò de dir, hòstia, l'he vist en aquesta revista, en aquest diari, tu si tens cap problema, agafes el mòbil i l'obres amb un WhatsApp o amb qualsevol cosa o pel Facebook i li dius, hòstia, mira, em passa això, tinc aquest problema, no m'acaba d'en sortir, i ells pues, no tenen cap problema amb ajudar-te. Pour nous, c'est des exemples et des modèles, justement, Il tire un petit peu les autres étudiants, à la fois sur le plan sportif, naturellement, mais aussi sur le plan scolaire, où il montre que finalement, ils ont moins de temps que les autres et ils ont des résultats tout aussi probants. Viure aquí, això és com un centre del rendiment. És a dir, tens una residència i aleshores tu tens un lloc on dinar, que no et donen dinar ni on et fan el menjar i ho fan tot. La gràcia d'estar aquí és poder sortir esquiant des de la porta. Poder sortir amb els esquís posats és un gran avantatge, la veritat. Per esportir des del nivell com nosaltres, que ens moguem en aquestes altituds, doncs és essencial, no? I el tenir la muntanya aquí a la vora, neu doncs, gairebé 6 mesos de l'any, doncs hem vingut cap aquí. A més, és bastant més econòmic. Molt xula, la veritat que no la canviaria per res. Que poder estar aquí amb les muntanyes al costat, sortir de casa amb els esquís als peus, això té un valor molt... molt gran, que jo penso que anar a Barcelona o a qualsevol altre lloc, no. Amb el tema de l'entrenament i tot això, clar, ara ja acaba una miqueta sèrio amb això dels Copes del Món i els Mundials i a més. Intento ser molt metòdic, intento... Clar, hi ha uns horaris que són establerts, ja que són els de menjar, dinem a les 12 i sopem a les 7. Jo desenvolupo el dia a partir d'aquests horaris i de la universitat. Com que el cap de setmana tornem cap a Andorra, doncs aquí intentem, i no hi ha gaire desnivell, aquí no pots acumular gaire desnivell, doncs aquí intentem fer els treballs d'intensitat, no? Tot el que serien sèries, acumular àcid làctic, totes aquestes coses, doncs les intentem fer aquí. Les pistes estan molt bé per entrenar, hi ha de tot, pots fer pla, que hi ha pistes de fons que són llarguíssimes, pots fer muros, que hi ha la pista de la Rècord, que és un muro així que puja molt, hi ha de tot, pots fer de tot. La veritat és que per nosaltres és excepcional. No surto cada dia, però quan surto, bueno, faig 2 dies de sèries i els altres surto tranqui, més que res fer volum, perquè jo d'això n'he fet bastant poc i llavors és el que convé més. Jo personalment m'agrada entrenar sol, fer el meu entreno, però de vegades sí que va bé sortir amb els altres i sortim amb els andorrans, amb els catalans que estan aquí i amb algun francès que també fa esquí de muntanya.
intentem fer una mica de grupeta. A nivell de motivació i per sortir a entrenar i tot això, no em falta pas. És a dir, tu tens un dia que no tens ganes de sortir o així, et truquen a la porta i dius, vinga, va, que sortim junts, encara que sigui una hora, estirar les cames i de supertranquils. Si et trobes un dia, mira, el Lino, el Tinsi, el Reiné, mira, i et vas trobant una mica amb tothom, però bueno. Bueno, jo sóc noia, ja, com no els puc seguir, llavors ja t'anar soleta a vegades, però alguna vegada es ve amb mi a entrenar. Nous sommes une petite université par rapport à d'autres universités françaises, mais elle présente l'avantage justement d'être une université où il fait bon vivre. Tous les étudiants se connaissent, tous les enseignants sont proches des étudiants, nous sommes très disponibles. Donc nous avons l'avantage d'avoir une excellente relation, un climat de vie formidable. Sí, sí, ens tracten molt bé, els d'esquí de muntanya, bueno, i a tots en general, la veritat. Ens porten en bandeja, es diu. Sí, sí, ens tenen ben cuidats, la veritat. I a més dona aquesta sensació, no?, de que això d'aquí sigui com una espècie de fàbrica de campions i... No, no, eh? Cada dia se surt a entrenar.